de l'educació. El dret a escollir, el dret a decidir, existeix en les lleis internacionals per protegir la família d'un excessiu intervencionisme de l'Estat. Darrerament, al nostre país tenim moltes demostracions d'aquesta intervenció. Manipulació en l'ensenyament de la religió, continguts de l'educació per a la ciutadania, programa Salut i Escola amb la inclusió d'una infermera dins l'escola perquè els nostres fills i filles puguin amagar no sé què han d'amagar, els fulletons de l'educació sexual, veritable vergonya escrita d'una formació que des de luego les famílies rebutgem totalment. Total, aquesta llibertat d'escollir és un dret que només pot realitzar-se més que amb un pluralisme escolar i és l'única manera d'arribar a una educació de qualitat que sigui motor de progrés del país. Davant dels indicadors de l'OCDE i de l'informe PISA, el president del govern, senyor Zapatero, fa molt pocs dies va ser capaç de dir que els pares i mares no tenim capacitat per educar els nostres fills i filles. Ens diuen, això ja ho farà el govern. No, senyor Zapatero, no, això ho volem fer nosaltres. Estem convençuts que cal reforçar el rol i la responsabilitat dels sectors implicats en l'educació, principalment el de pares i mares, que són més eficaços que un govern intervenint en tots els detalls de l'oferta educativa. Un govern que actua moltes vegades, com estan dient els jutges i els magistrats, en contra de la mateixa llei. El govern ha de renunciar a les obsessions normatives actuals per convertir l'educació en un autèntic servei d'interès general, estimulant l'exercici de les llibertats i del pluralisme en vista al bé comú. La crisi de confiança que travessen els nostres sistemes educatius demostra clarament que un monopoli educatiu de dret o de fet és avui dia de difícil gestió, costós i generador de desigualtats. Volem solucions realistes que permetin reforçar la llibertat d'elecció dels pares i mares, restituir-los la responsabilitat de l'educació dels fills i millorar l'eficàcia pedagògica del sistema escolar. I això només s'aconseguirà mitjançant el desenvolupament d'un autèntic pluralisme educatiu. Volem un sistema educatiu eficaç i el govern ha d'entendre que la complexitat de la gestió educativa en una societat plural demana potenciar el paper de la societat civil. Per això és necessari reforçar l'autonomia pedagògica, administrativa i financera de les escoles, tant públiques com privades, revaloritzar la consideració social dels professors, donar major protagonista als pares a través de la participació, una participació real, no una participació de mentides, i fer possible una llibertat real d'elecció de centre, assegurant un finançament adequat a totes les escoles. L'Estat i les autoritats educatives tenen el deure d'assegurar i protegir el dret a l'educació. Han de posar els mitjans perquè aquest dret sigui gaudit d'una manera real per tots, sense discriminacions. Només a la ciutat de Barcelona aquest any més de 200 famílies no han pogut escolaritzar els nens de P3 perquè no eren enviats a centres que no tenien res a veure amb els seus plantejaments. Han d'entendre que ni equitat ni igualtat són sinònims d'uniformitat. És necessari atendre la diversitat perquè la veritable equitat està en tractar desigualment els desiguals. Exigim que s'aportin els mitjans econòmics necessaris per a fer efectiva la gratuïtat d'educació a la qual tenim dret constitucional. Tothom té dret a la gratuïtat. Des d'aquí volem recordar al govern el principi de subsidiarietat que té el punt de partida en la primacia de les persones, en la seva capacitat d'actuar en llibertat i responsabilitat, amb un ampli marge d'autonomia i de la capacitat de la família i d'altres entitats, com aquí hem vist avui, sorgides de la vitalitat social, de la iniciativa civil, per a solucionar els nostres propis problemes. Després, els poders públics han de cobrir les llacunes de l'actuació social. Això és subsidiarietat. Completar-la i corregir desigualtats amb solucions respectuoses, això sí,
amb la llibertat social. Per a retornar l'eficàcia al sistema cal satisfer tres exigències. Primer, aconseguir que els pares s'involucrin en el procés de formació dels fills, assolint una veritable col·laboració entre l'escola i la família, que ajudi els pares en la seva tasca de primers educadors. Segon, facilitar que els professors arribin a un alt grau d'excel·lència intel·lectual i ètica. I tercer, assegurar l'autonomia de les escoles. Això no es fa. Això requereix una política educativa flexible i capaç d'adaptar-se ràpidament a les noves necessitats. El model únic d'ensenyament que proposa una escola pública, única i laica, sotmesa a les ideologies, està ancorat en el passat. Ara no toca. La societat es mou cap a un creixement, pluralitat ideològica i cultural. Per tot això, i per acabar, demano en nom de la FAPEL i en el propi, i us encoratjo a fer-ho tots vosaltres, demanem la llibertat d'educació, que inclogui una lliure elecció de centre que respecti al màxim la llibertat de les persones. Demanem la qualitat de l'educació basada en la pluralitat educativa de centres i de projectes educatius. Tothom hi entra aquí. I demanem la necessitat de que tots els centres públics i d'iniciativa social recolzin el caràcter propi de centre en la llibertat i guanyarem tots. El que està en joc és el futur del nostre país enquadrat en una democràcia moderna. I només, ja per acabar, dues coses. Que la llibertat no és solament decidir aquí i ara, sinó que és el teu dret, el vostre dret, a que l'Estat no amolli la personalitat dels nostres fills prescindint de pares i mares. La llibertat d'educació, juntament amb la llibertat de consciència i la llibertat d'expressió, són tres llibertats que ens fan més persones. I això no volem ni podem perdre-ho. Nosaltres, a la FAPEL, no estem disposats a deixar-nos prendre els nostres drets ni els nostres deures. Moltes gràcies.